Bona nit i benvinguts al lliurament dels Premis Binari 2020. Amb tots vostès, Màrius Serra. Molt bona nit. Benvinguts aquí a l'Auditori de Vilafranca per aquesta 8a edició dels Premis Binari del 2020, del 2020, un any que amb dos vins havia de ser forçosament bo per als vins i tanmateix sabeu tots plegats que som en plena pandèmia, amb moltes ganes de tirar endavant, però amb el sector vivint amb duresa una situació en la qual molta gent ha pensat la gent ha continuat bevent a casa, el consum domèstic és un consum molt més baix que el consum a fora de la restauració, perquè tots els que ens agraden els vins sabem que beure vi vol dir compartir. Beure sol no és el mateix. Per tant, som aquí en aquesta 8a edició i el gran miracle és el fet de ser-hi. Jo voldria començar dient que us agraïm moltíssim a tots els que hi sou, cadira sí, cadira no, que avui aplaudireu al doble per tots els que no hi sou, els que no hi són, i que intentarem treure'ns del damunt aquesta sensació d'estranyesa, de raresa. Només ens faltava el fong aquest del míldiu, que diu 1000 i en realitat diu 0, perquè ha acabat de fer que aquest any sigui inoblidable. Per això no l'oblidarem, però el superarem. I per això vull començar agraint a tots els cellers aquí presents i demanant-vos que us aplaudiu, i que us aplaudiu ben fort, a vosaltres i als que ens escolten des de casa del Canal 33. Si us plau. Soneu com si això estigués absolutament ple. Com sabeu, tenim les mesures de seguretat adequades i ho anirem veient dalt d'aquest escenari perquè tot plegat ho farem amb totes les garanties sanitàries. Ara bé, aquí dalt només veureu els ors, com ja sabeu, de cada any dels Premis Binari, però també n'hi ha de premiats amb la medalla de plata i amb la medalla de bronze. Aquests els podreu veure en la pàgina web de la revista organitzadora, badevi.cat, que trobo que és un bon nom per una revista de vins. Diu, de què va la revista? Va de vi? Doncs va de vi, tu, amb V baixa, com Binari, com Vilafranca, com Victòria, que és el que buscarem. I també per Twitter, perquè en aquesta edició, com que és tan especial, hem volgut que sigui especialment interactiu. De manera que em van encarregar a veure si podia pensar algun enigma, coneixent, com saben, de la meva afició per complicar la vida a la gent, i m'he inventat un Vinarius. Aquest Vinarius vol dir que tots els que sou aquí, els que ens seguiu des de casa al Canal 33, haureu d'endevinar en el decurs d'aquesta gala de lliurament de premis el nom d'un papa. Us ho poso fàcil, com que n'hi ha hagut pocs de papes, hi ha hagut més papes que presidents de la Generalitat, que ja és dir, Doncs un papa que Dante Alighieri va fer sortir a la Divina Comèdia dient que era famós perquè li agradava molt la garnatxa i per això l'enviaven al purgatori. Aquest és un enigma que podreu posar el nom d'aquest papa a Twitter amb l'etiqueta, el hashtag, que diuen ara, Coixinet Binari 20, amb números, Coixinet Binari 20, i que tots els que hi participeu i l'encerteu podreu guanyar un joc de copes de Riedel, que són, com sabeu, unes copes molt apreciades. Perquè no sigui tan difícil i perquè no comenceu a posar aquí papes amunt i avall, us aniré donant pistes en el decurs d'aquesta gala i cadascuna de les pistes us permetrà descobrir una lletra del nom d'aquest papa i l'última, els números romans, que ja sabeu que els papes al darrere en porten. La primera pista, n'hi haurà 5 per les lletres, vol dir que el nom del papa tindrà 5 lletres i no serà Felip, podria ser, però no ho serà. 5 lletres, la primera de les quals és la inicial d'aquest Vinarius, el tipus de raïm que garanteix
que no quedi ni una gota a la copa de 7 lletres, el tipus de raïm que garanteix que no quedi ni una gota a la copa. 7 lletres. Ja podeu fer anar al Magí des de casa o des d'aquí i posar-ho a Twitter amb l'etiqueta amb el coixinet Vinari 20. Podeu anar intercanviant idees perquè les xarxes són especialment promiscues. Mentre anem avançant, ara només en tenim una lletra, farem una primera visió de tot aquest procés. Ja sabeu que el procés que ens porta a aquests premis d'aquí és un procés llarg. De fet, la paraula procés ja sembla sinònim de llarg. Estic per anar a l'Institut d'Estudis Catalans i que li posin com a sinònim també. I el tast final que es va fer al celler de Rubí, un tast a cegues del qual sortiran tots els vencedors i tots els premis que donarem ara, va ser fet amb 80 tastadors de l'Associació Catalana d'Enòlegs, de l'Associació Catalana de Sommeliers i del panel de tast d'Incavi. Ara veureu un tastet de com vam fer aquest procés en aquest vídeo. Els cubs del celler de Rubí han vetllat de ben a prop el tast final dels Premis Vinari. Una vintena de tastadors, separats tal com és prescriptiu, han avaluat més de 100 vins, els que han aconseguit passar a la final. Sommeliers i enòlegs han analitzat l'aspecte, l'olor i el gust de tots aquests vins que s'han obert camí entre els prop de 900 que s'han presentat al concurs. Ho han fet a cegues, sense saber quin vi és, ni d'on ve, ni qui l'ha fet. I a Rubí s'ha tornat a fer la màgia i s'han escollit els vins que es premiaran aquesta nit i que esdevindran els millors de Catalunya. Ells són els veritables protagonistes perquè del seu criteri, del seu bon criteri, sortiran tots els premiats que veurem ara. Comencem sense més dilació, després d'aquest tast, d'aquesta avaluació, d'aquesta puntuació i dels guanyadors, els 2 primers premis Vinari de la nit. Començarem amb una paraula que últimament sentim molt associada a les escoles. Qui no té fills, nets, filles, cosines o nebodes que estan en un grup bombolla. És una paraula que cada cop forma més part de la nostra quotidianitat. Doncs bé, aquí avui comencem amb les bombolles i començarem amb els premis als escumosos, a les bombolles més vells, les àvies escumoses. D'una banda, les antigues reserves, que vol dir que és una criança de com a mínim 50 mesos, que és molt de temps, i també els de gran reserva, que és un mínim de 30 mesos, que continua sent també molt de temps. Per lliurar aquests 2 primers premis de la nit, comptem amb nosaltres amb la senyora alcaldessa de Rubí, senyora Ana Maria Martínez. Si us plau, si és tan amable de pujar. Ens mantindrem aquí. Aquesta nit farem les coses a una certa distància i també per lliurar els premis hi haurà aquesta distància. El Vinari d'Or, el millor escumós d'antigues reserves, és per a Aimar, reserva única 2013 del Castell de Pujades. I el millor Vinari d'Or, el millor escumós gran reserva per a Berta Cardús 2016 de Cava Berta. De moment aquí. Esperem que arribin i procedirem. Vosaltres sereu el model per a tots els premiats, posa't al seu costat sempre de cara endavant i de mica en mica anem passant primer a recollir a una certa distància el vostre premi.
Enhorabona, queda't aquí mirant cap allà. I ara, si ets tan amable, em sento guàrdia urbano, però acosta't a la lliuradora, t'ho donarà, i posa't aquí al costat també de cara en fora. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa, i si ets tan amable, aquest micròfon és per tu, perquè alguna pregunta us aniré fent. Mira, jo voldria demanar-te, aquest Aimar Reserva Única, què li passa a un escumós tant de temps, un procés com hem vist tan llarg, en un celler. Si ets tan amable d'acostar-te al micròfon i explicar-nos-ho, malgrat la mascareta, t'escoltarem. Doncs mira, primer de tot, m'ha agradat molt el que has dit de les àvies, perquè aquest escumós Reserva Única va dedicat a la nostra àvia, a la nostra besàvia, i al llarg de 50 mesos al celler passen moltíssimes coses. Una d'elles és la fermentació, on els llevats van treballant i això fa que acabi tenint una bombolla molt, molt fineta que sigui molt agradable a l'hora de degustar-lo. Molt bé, magnífic. Relacionar-ho amb les àvies sempre vol dir relacionar-ho amb les emocions. Enhorabona, moltíssimes gràcies. I si ets tan amable de fer un pas enrere, avui és com un ball d'això. I si també ets tan amable d'acostar-te al micròfon, aquest Berta Cardús 2016, és cert, jo em volia demanar, com a neòfit, però que he estat, diguem, alliçonat d'això, que aquests, diguem, escumosos tan vells fan olor d'una certa brioixeria, m'han dit. Fan com de brioix. És cert, això, aquestes olors? Sí, és un procés que es diu autòlisi, és de la degradació de la llevadura, i a base, com més temps passa dins l'ampolla, va agafant cada cop aquestes aromes més de brioixeria, de molla de pa, de fruits secs, de fumats, i és un procés que només es pot aconseguir a través del temps. No hi ha cap truc per poder afegir aquests tipus d'aromes dintre del cava, dels caves vells. Molt bé, doncs em sembla clar que el temps és claríssim amb les àvies i amb aquests aromes i aquests flaires. Enhorabona, moltíssimes gràcies, un aplaudiment i podeu... Continuarem amb els premis de projecte ecològic. En la primera edició d'aquests Premis Vinari, el 2013, que ja fa un cert temps, es va donar un premi al millor vi ecològic. Allò que era llavors una tendència, ara és molt ampli i ara tindria poc sentit donar-li a un vi, perquè molts ho són i això s'ha estès i és prou conegut per tothom. Per això el premi ara reconeix el treball conjunt d'un celler en aquest tipus de treball pensant en el futur de les vinyes. Desvelarà qui rep el Premi Vinari al projecte ecològic la senyora Berta Mercader, directora territorial Sud d'Akbar. Si us plau. Recordi de fer aquella pausa tipus Òscar de Winner Is. Ho intentarem. Molt bé. El Premi Vinari al millor projecte ecològic és per a... Celler Gramona. Bravo! Enhorabona, procediu. I ara ens retirem tots cap allà. Moltíssimes gràcies, senyora Mercader. I si és tan amable d'anar al micròfon, amb un pamet, ja faríem. Jo volia demanar, un celler com el Gramona ja fa 20 anys que aposta per la viticultura ecològica. Quins beneficis li atorguem? Quins beneficis treu? Bé, primer de tot, agrair aquest reconeixement, aquesta tasca, que en un any com aquest, que com molt bé vostè ha anunciat al principi, amb aquest fong, el mildiu, que podria fer perdre
la il·lusió podria fer perdre el creure en seguir treballant en ecologia, que són els que han patit més, potser, ecologia biodinàmica, i dius que no la perdeu, aquesta fe, perquè tota la feina aquesta, nosaltres quan signem o tenim aquesta fe en voler tindre un futur millor, aquesta terra que ens han deixat, que ens han prestat, que es diu, doncs d'alguna manera ja sabem que un any ens tocarà el rebre. La manera que ha sigut, la virulència que ha sigut aquest any no és normal. El meu pare té 90 anys i no ho havia vist mai. Per tant, bé, jo animo a que això encara ens encoratgi més, però el benefici i dient la resposta és tindre menys productes, diguéssim, que puguin acumular-se a la terra, que costen molt a degradar, i també tot el tema del canvi climàtic també va lligat amb tot això. Jo penso que és una cosa que no ho pot parar ningú. De fet, el Penedès és una de les zones, és una de les denominacions d'origen que més número d'hectàrees amb ecològic tenim i d'això n'hem d'estar molt orgullosos. Doncs moltíssimes gràcies, l'enhorabona per aquest premi i aquest reconeixement. Moltes gràcies. Si és tan amable. Anem per la segona pista del Binarius, que, com ja hem quedat, és el que busquem un papa que va anar al purgatori perquè li agradava massa la garnatxa. El nom d'aquest papa, que és un nom de 5 lletres, cap de les quals no és les de Felip, i un número romà al darrere. La segona pista, per intentar endevinar amb la inicial de la resposta d'aquest Binarius quina és la segona lletra d'aquest papa, és aquesta. El vi que més agrada l'acupuntora, de 6 lletres. El vi que més agrada l'acupuntora, 6 lletres. Ja ho sabeu, des de casa o des d'aquí, xarxes socials, Twitter, etiqueta, coixinet binari 20. Podeu anar posant les paraules, però el que busquem i el que tindrà el premi amb les copes Riddle serà aquell que endevini el nom del papa, el nom i el número amb números romans. Passem a la segona tanda dels premis als escumosos i ara anirem a premiar els reserva, els joves i els rosats per lliurar aquesta triple corona, aquest triple medalla d'or. Disposem amb nosaltres del senyor Vicent Sanchis, director de TV3. Molt bé, posem aquí. Aquí té molta feina perquè seran 3, però ens en sortirem. Sí, ja vindrà, la tercera vindrà. En primer lloc, el binari d'or, el millor escumós reserva és per a Brut 21 2017 d'Albet i Noia. Alhora, el binari d'or, el millor escumós jove, és per a Castell d'Or Brut Orgànic. I completa la tripleta el premi al millor binari d'or, el millor escumós rosat, per Aimar Rosé Extra Brut 2016, Castell de Pujades. Aquí. Posa al seu costat, mirant cap allà. Molt bé, i ara procedim. Primer el millor reserva, després el millor jove i ara el millor rosat. Moltíssimes gràcies, senyor Sanchis. Si són tan amables d'acompanyar-me, mica en mica, el primer micròfon és per al binari d'or reserva. A mi m'agradaria demanar-vos quina és la singularitat d'aquest Brut 21 que premiem. Bé, té una història especial, que és que el vam començar a fer pel canvi de segle del 20 al 21. I la idea era fer-lo només un any,
però, o sigui, només per aquella ocasió, però va agradar molt i la vam seguir fent fins avui, que l'anem fent, no? És un escumós amb un copatge de chardonnay parellada i bé, aquí està el resultat. Quan una cosa surt bé, Sí, sí. cal repetir-la. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. I fa un pas enrere i passem al binari d'or al millor escumós jove. Normalment, com a mínim, en un àmbit general, si diem que jove és algú que és rebel. Un vi jove és un vi rebel, també? Una miqueta sí, el que passa que són joves que ja tenen una part de criança, ja tenen en aquest cas més de 12 mesos, que combina diferents varietats, diferents parts del territori. Al final és un cupatge de fet de diverses varietats, de Xarel·lo Macabeu parellada, cada una de diferents parts del territori d'aquí a Catalunya, algunes d'elles la part més muntanyosa de la part de la Conca, per exemple, o de la part del camp, i altres també de la part de la zona del Penedès. És un jove rebel, tenim ganes de fer coses i molt Sí, que és contents. un jove, però ja no és de la primera volada. Doncs molt bé, molt amable, moltes gràcies i, si us plau, el Premi Binari d'Or al millor escumós rosat. Jo et volia demanar, els rosats cada vegada tenen aquesta percepció, però el rosa té molt de glamour. És que té més glamour un vi rosat? Bé, un vi rosat crec que és molt especial. En el nostre cas, l'Aimar Rosé està fet de garnatxa, 100% garnatxa, una garnatxa molt vella de la finca. Li tenim especial estima. Com t'he dit abans, nosaltres solem dedicar vins a persones de la nostra família i aquest també no és menys. I molt contents, la veritat que estic molt emocionada de tenir aquest premi una altra vegada. Ja coneixes el camí, a Sí, més, moltes gràcies. Molt bé, doncs enhorabona a tots tres, moltíssimes gràcies, si són tan amables. I nosaltres ens quedem veient els secrets de la verema. El raïm penjat al cep no sap si hi ha una pandèmia. No hi entén de confinaments. Ni tan sols de míldiu si no li ha afectat. Simplement va fent el seu camí. Pel celler, en canvi, l'època de verema és la més trepidant de l'any. S'han de triar els raïms i collir-los amb cura. Enguany, amb més cura que mai. I és el punt de partida de tot, d'això que en diuen anyada, perquè en cada gra de raïm hi haurà l'empremta de la pluja, la temperatura i les gelades d'enguany. I tots aquests elements condicionaran el vi que es començarà a elaborar en el moment d'entrar al celler. Aquesta serà una anyada inoblidable. Una anyada dura pel celler i dura per la vinya, que, malgrat tot, aguanta estoicament que li prenguin els seus fruits per tornar a començar un any més aquesta roda magnífica del cicle de la vida. Ui, perdoni, disculpi un moment, és que estem fent... Escolti, disculpi, és que estem fent un lliurament de premis i així per... Hòstia, si és el Burbo Gros. ¿Vostè és don Juan Carlos I? No, soy San Josep de los Pastorets. Claro que soy yo, hombre, claro que soy yo. Pero puedes continuar hablando en ese bonito francés que habláis aquí, que quiero integrarme. ¿Integrar-se on? En Cataluña, tierra de acogida, y más ahora en tiempo de verema. ¿Sí o no? Sí, claro que sí, hombre. Es que además, es que ¿sabes qué pasa? Que yo en mis países me aburro mucho. Què vol dir mis països? En los países del Golfo. Sí, una mica golfo ja li tenim, ja. Però escolti, a veure, vostè no li fa por? Aquest matí son fill ha muntat un pollastre tremendo i ara vostè aquí, en un lloc públic, potser li podrien buscar les pessigolles, surt per la tele, i potser podria recaure en la justícia. No li fa por? Primero, no sé lo que son las pisigollas esas. Bueno, eso ya lo Y explicaremos. segundo, Sí. yo con lo de la justicia soy inmune. ¿Inmune? Sí, hombre, sí. Es como si me hubieran puesto una vacuna. Madre Sí, mía. claro, sí, y soy inmune. O sea, yo no sé si es a causa de tener la sangre azul Ya. o de pertenecer a la familia real española. Cuando viene la justicia hacia mí, hago... ¡ah! Y se pasa. ¡ah!
y me la toreo. Mare de Déu, senyor. I què fa aquí ara? Què fa? Aquí. Bueno, pues es que, ¿sabes qué pasa? Que yo me aburro mucho. Ya. Me aburro mucho allí donde estoy, allí, pues ahora es como, he venido por la vendimia para no aburrirme tanto, porque allí, Sí. en los Emiratos, pues uno se aburre mucho. Ahora estoy como jubilado, pero todo el día como si estuviera en un inserso infinito. ¿Sabes? Ya. Entonces, ¿qué pasa? Pues claro que me aburro muchísimo, me aburro, pero muchísimo, muchísimo. Y claro, los Emiratos ahora son mi Benidorm, Ja. ciudad de los Borbones. Mare de Déu, senyor. Escolti, aprofitant que ve a Verema, aquí hi ha molta gent del món del vi, Sí. no voldria aprofitar per trobar una mica de feina i treballar a la Verema? Ah, pues sí, sí, sí. Bueno, en la Verema no, yo lo que quiero es en la vendimia, que Bueno, me gusta ja, mucho. sí. En francès és Verema. Exacto, Sí. sí, sí. Pues entonces lo que quiero hacer es, pues nada, encontrar un currillo. Nada, pongo unas pequeñas condiciones, ¿eh? Condicions. Sí. Bueno, hay una cosa que tengo que hacer que va incluida, que es trabajar. Esto ya les he dicho que no, gracias, Ya. que no sé ni lo que es. Ya. Y otra cosa es, pues nada, unas pequeñas condiciones, que es un alojamiento normal de 1.500 metros cuadrados con 15 cuartos de baño, uno para mí y otros pues por si vienen algunas amigas a visitarme. Y Ya. nada, un escudo anticorina y una máquina de contar billetes. Ya está. Però, escolti, jo crec que les condicions de la Verema són més dures, eh? ¿Ah, sí? Sí, és molt cansat fer la Verema. Ah, sí, me han dicho que hay que doblar la espalda. Y es una cosa que yo genéticamente no puedo hacer. Ah, ¿no? No, porque tenemos una columna vertebral en la realeza de una sola vértebra de 1 metro, más o menos. Y claro, cuando vas a... no puedo doblar, ¿ves? Mira, por Té eso un me bon os caía... a l'esquena, ja. Por eso me caía tanto, ¿sabes? Y entonces pues ya les dije que no, que era imposible y que no. Entonces he pedido que nada, una pequeña cosilla, que me suban las viñas a esta altura. Y así voy cogiendo así. I però haurà de tallar, eh? Ja en sap de No, tallar. yo cortar no corto nada, solo he cortado con Sofía Ja. y disimulando. Mare de Déu, senyor. Però escolti, a veure, aquí a la Verema Sí. hi ha una cosa que en diuen mildiu. Sí, sé que es un bicho. Vostè que li agrada caçar? Sí. ¿Qué? Es un bicho que se ve bueno, que se carga todos los viñedos. És el fong. ¿El fong. fong? ¡Un elefón! ¡Tráiganme la escopeta! Home, ¡Que no. me cargo el elefón! El hongo. És un fong, més petitet. El hongo. El hongo. Sí. El hongo. És això. Jo sap què vol que li digui? Digui. Aquí que tenim, digui, aquí tenim tota una colla d'experts al món del celler. Vostè potser podrà trobar feina, però el primer que ha de fer és treure's aquests faldons i vestir-se d'una altra manera, perquè tal com va, segur que la Verema no li funciona. Passin cap a algun lloc i que canviïs una mica. Deme trabajo, por favor. Dame algo. Mare de Déu, senyor. Dame algo. Venga, dame algo. Ai, els borborigmes. Comprem pels ulls, jo almenys. Jo almenys, en qüestió de vins, moltes vegades veig una etiqueta, m'enamoro, veig un nom. Jo hi tinc una flaca i a mi això dels noms... Jo les etiquetes soc dels que se les llegeix senceres i soc capaç de llegir la part de dins. Jo sé que alguns cellers hi posen fins i tot històries per dins, doncs jo també. Per això vaig trobar magnífic que en els Premis Vinari també es premiï la millor etiqueta. Per lliurar el premi de la millor etiqueta comptem amb el senyor Josep Bàries, director general de Gràfiques Bàries, que és el dissenyador de les medalles adhesives també. Sisplau, senyor Bàries. Jo, si m'ho permet, abans que llegeixi el nom del guanyador, li he de dir que potser li ha passat alguna vegada, que tenint una empresa que es digui Gràfiques Vàries corre el perill de que li vingui algun setciències d'aquests de correcció que li digui no, en català, gràfiques vàries no, gràfiques diverses, perquè la varietat, i llavors vostè digui no, escolti, és que jo me'n dic de vàries i pam, no? Li ha passat això? Sí, alguna vegada. Mutamia. Molt bé, endavant, ja pot llegir el guanyador. El Premi Vinari Vàries Impressors a la millor etiqueta és per a...
Matís de Vins a Vidal. Enhorabona. Molt bé, anem al micròfon, sisplau. Bé, jo volia demanar-te només em diuen que trenca la línia Abadal, aquesta etiqueta, que és molt trencadora. Una mica que la descrivissis i per què? Bueno, és una etiqueta, principalment, trenca la línia perquè és una etiqueta envolvent, que agafa tota l'ampolla sencera. Sabem que la imatge diu molt, sobretot en aquest cas, a més, en un vi que és nou dintre de la col·lecció d'Abadal, i per tant renovar-se en imatge li agrada al consumidor de cara a sentir-se atret per un nou vi, i a més que el que fa és que també reflexa molt el que hi ha dintre, que és una cosa que el concepte de l'etiqueta ha de mantenir. És un vi que es diu Matís i per tant aquesta etiqueta reflexa una variació cromàtica, per tant, uns matisos, a tu t'agrada molt el lèxic, per tant, aquesta degradació pràcticament imperceptible del color vermell que recull la quantitat de matisos que hi ha dintre d'aquest vi, que parla de bosc, que parla de muntanya, que parla de clima, que parla de terra, i és el que en definitiva volem que arribi al consumidor. M'has convençut. Enhorabona, moltes gràcies. Si pots anar per allà. Més matisos. Em diuen per l'orellera que no porto que bullen les xarxes ja amb binarios i papes diversos de 5 lletres, cap de les quals no és Felip. La tercera pista per la tercera lletra d'aquest hashtag binari 20 amb números és aquest, el que dona la inicial de la tercera lletra. Vi de banqueta, de 7 lletres. Vi de banqueta, 7 lletres. Rematem la bombolla. Hem premiat, hem vist els millors categories d'escumosos als joves, reserva, gran reserva, antiga reserva i rosats. Entre tots ells, ara veurem quin és el de la màxima puntuació que s'endurà el binari de binaris. Lliura i desvela aquest gran premi la directora dels Premis Binari, la senyora Eva Vicens. El Gran Binaris Comuns 2020 és per a... Aimar, Reserva Única 2013 de Castell de Pujades. És la tercera vegada que et veig fregar-te les mans quan puges, eh? Si m'acompanyes al micròfon. A veure, ja hem parlat molt abans, però aquí tinc una pregunta, perquè 7 anys són molts anys. O sigui, 7 anys és no abans de la pandèmia, és que és abans de l'1 d'octubre, abans de Lisboa, abans de Liverpool, abans de Roma. Era un altre món, això, 7 anys. La meva pregunta és, fins quan es podria estar un vi així? Caducaria? Tindria un límit? Bé, doncs aquest vi, a l'hora de fer la primera fermentació, a l'hora de fer el que és el primer vi base, ja està pensat perquè tingui molts anys dins la cava, dins del celler, fent molts mesos, i per tant aquest està pensat inclús perquè pugui arribar a tenir una criança de 100 mesos. O sigui, té una llarga vida i moltíssimes gràcies, estic supercontenta i gràcies a tots i felicitats als altres premiats. Enhorabona, doncs, moltes gràcies.
I nosaltres ens quedem amb les botes. Fer una bota no és qualsevol cosa. És una feina artesana que modela la fusta i el ferro per aconseguir un recipient hermètic. Perquè les peces vagin encaixant, s'han de tallar i cal que es treballin per donar-li la forma necessària. Serà la combinació del foc i l'aigua, de l'escalfor i la humitat, la que proporcionarà la flexibilitat que es necessita per donar forma a les dogues, cadascuna de les peces que formen la bota. La bota, ja domada, es torra, s'anivella i s'hi adapten les tapes. Quan s'ha serrat i enrivetat el fons, es colpegen els cèrcols fins que fan la pressió necessària perquè quedi hermèticament tancat. Ja només quedarà polir-la i preparar-la per la que serà la seva funció, embellir vins. Quines paraules que acabo de sentir, dogues, cèrcols, vinclar, enrivetar i botes. Botes que d'aquí 6 mesos acabarà la moratòria i perdrà aquest accent diacrític de la bota. Ai, que el trobarem a faltar, aquest. Premiem vins en aquesta nit amb B baixa de binari i de va de vi, però també premiem persones. Persones que dediquen les seves vides al vi, perquè les noves generacions trobin una terra, una tradició, unes línies per evolucionar, per deixar pas per una paraula també molt important, el llegat. Per tant, en aquest premi, que no és a un vi, sinó a una persona molt especial, lliurarà el guardó algú que amb el seu cognom ja es veia que estava predestinat a dedicar-se al món dels vi, el senyor Jordi Grau, director adjunt de Vins i Licors Grau. Sisplau, senyor Grau. El Premi Binari Vins i Licors Grau a la trajectòria professional en el món del vi és per a... el senyor Enric Soler Gibert. Enhorabona. Si és tan amable d'acompanyar-me allà al micròfon, deixem el premi aquí al damunt, si li sembla, i li volia fer... Acostis al micròfon. Jo li volia demanar a algú com vostè que porta tota una vida a la vinya, si recorda quin va ser el primer cop que va anar a la vinya. Quina edat tenia? Tenia 14 anys. Tenia 14 anys? 14 anys. I va anar ja a treballar-hi? Ja a treballar-hi, sí. I ara m'agradaria que em digués quin ha estat l'últim, perquè tenim proves. Aquest any. Pot ser que sigui aquesta l'última brema? L'última brema, sí senyor. Vostè té un fill que porta el celler, té un net que és enòleg, ha obert pas. Vostè és un influencer, clarament. Hem fet el que hem volgut. Què li sembla que la família continuï aquesta tradició? Bé, doncs, molt agraït i molt content que la família vagi continuant un treball que jo sóc la 8a generació, el meu fill la 9a generació i el net la 10a generació, que sempre hem estat vinculats amb el món del vi i de la vinya. Això és realment una genealogia llarguíssima, però fer vi és dur. A ningú dels que ens acompanya aquí i a molts dels que ens segueixen des de casa no se'ls ha d'explicar. Però en tot cas vostè, des d'aquesta experiència de tota una vida, a la gent que ara s'hi posa, què els diria? És una cosa que s'ha d'estimar, ho has de viure i ho has d'estimar, perquè si no ho vius i ho estimes és pesat. Ara, si ho fas de gust, no és pesat. Jo hi disfruto, encara ara si puc sortir una estona a la vinya, tinc 88 anys i ja quasi m'hauria d'haver retirat, però encara hi disfruto.
Se li veu a la cara, li anava a dir, però se li veu als ulls. Amb els ulls, encara que hi hagi màscara, es veu. El meu reconeixement, enhorabona, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, 88 anys i amb aquesta energia. Aquest és el camí. La quarta pista del Binarius. Ja tenim molta gent que ja sap quin és aquest papa que surt al purgatori de la comèdia de Dante Alighieri perquè li agradava molt la garnatxa. La quarta lletra és la inicial d'aquest petit Binarius, que diu així: dipòsit de vi que fa cantar la Turner, de 4 lletres. Va, que és fàcil aquest. Dipòsit de vi que fa cantar la Turner. 4 lletres. Anem, doncs, a continuar mentre la gent va posant hashtag binari 20, binari 20, i va responent a aquest papa i a totes les paraules que amaguem amb els vins negres. Red wines matter, podríem dir. 3 categories segons el seu temps al celler: joves, criança i guarda. Els guardons que ja està rebent tothom des de fa 8 anys són de suro. Els fa Suberis Legatus, abans que parlàvem del llegat. I, cosa molt important, a aquesta altura de la nit, són exclusius, és a dir, que no es venen enlloc, no es poden comprar. Aquests premis són de tastes cegues. Si aneu a casa d'algú i trobeu que té un binari, és que fa un bon vi. Lliurarà aquests 3 premis als vins negres el director general de l'INCAVI, el senyor Salvador Puig. Si us plau. Posem aquí. El binari d'or de millor vi negre jove és per a Maria Ganxa, del celler Pascona. El binari d'or, el millor negre de criança, és per a Perà Habib 2018, del celler de Capçanes. I el binari d'or, el millor negre de guarda, per a la finca Boterós 2014 del celler Mas Llunes. Comencem el lliurament. Molt bé. Molt bé, si us poseu aquí al costat, i ara esperem el tercer. Tothom es frega les mans quan puja a aquest escenari. Sisplau, ja pot venir ja a recollir a distància. Molt bé. I ara, si m'acompanyen una mica tots cap aquí, que anem al micròfon, vostè si es posa allà, sisplau. A veure, en primer lloc, el binari d'or, el millor negre jove. La pregunta, per mi, és obligada. El vi es diu Maria Ganxa. Qui és Maria Ganxa? Per què Maria Ganxa? Maria Ganxa és un personatge de llegenda molt local de Falsetzi, que hi ha en diferents llocs de Catalunya i a les Illes Balears la història de la Maria Enganxa o les ganxes a la zona de la Ribera. Era un personatge mític per fer por als nens, però per cuidar la mainada. Com seria l'home del sac? El saginero. Però en lloc d'estar fora al carrer, estava dintre casa. Perquè avui en dia hi ha iPads, hi ha mòbils i tot això, i ràpidament PlayStations, nen, ves cap allà. Però en aquella època no hi havia res, i les cases són grans, de poble, i poden, alguna vegada, alguna desgràcia, n'hi d'on vulgui, i s'inventaven la història de Maria Ganxa, i la vam reeditar amb una carinyena antiga i mitificar aquesta llegenda. Magnífic, doncs enhorabona. Si us plau, si vol acostar-se al micròfon per aquest vi Perà Habib 2018, que és un vi caixer, o com de vegades acostumem més a dir-ne en anglès, kosher, tot i que en català és caixer. Quin és el ritual d'elaboració perquè un vi sigui caixer? Abans que res, m'agradaria dir que em fa moltíssima il·lusió recollir
aquest premi en nom de tota la gent de Capçanes, de tots els pagesos, de la gent que treballem a dins i a fora del celler, del Rabí també. I per fer un vi caixer, o kosher, que a vegades és com ens surt més de dir-ho, bàsicament és que només, caixer vol dir que és pur o apte i per tant és el tipus de vi que poden consumir els jueus, per sort nosaltres també podem. I el més important és que en pica el raïm entre el celler només el pot tocar el rabí o els seus ajudants que són jueus. Per tant, la manipulació és molt concreta. Exacte. El David, el rabí, sempre diu que ells són les nostres mans, perquè evidentment ells no són enòlegs, no saben de vi, però ho han de fer ells amb les seves mans. Doncs moltíssimes gràcies. I en tercer lloc, aquest binari d'or al millor negre de Guarda, aquí ja parlem d'una certa edat, crec que són 6 anys, aquest vi, o què aporta el temps, en aquest cas, perquè sigui un negre de Guarda? Aquest és un vi de 2014, però tant, tal com dius, ja té 6 anys, i en aquests 6 anys tot el procés que ha tingut d'envelliment dintre de l'ampolla s'han anat polimeritzant els tanins i el vi ha anat agafant una rodonesa i uns boquets que no tenia de jove. Doncs moltes gràcies a la Finca Botarós també, moltes gràcies a tots tres. Enhorabona, un aplaudiment per ells. Nosaltres ens quedem amb els misteris del suro. Per fer un tap de suro es necessiten 68 anys. Es comença per la pela, que és treure l'escorça de l'alzina surera. I amb aquest suro es faran els taps de vi. Amb unes destrals ben esmolades es pelen aquests arbres cada 14 anys. Només així es garanteix que el suro tingui el gruix que necessita. Per poder pelar per primer cop aquests arbres cal que passin 40 anys. La primera vegada es treu el suro pelegrí, que no és bo per fer taps. La segona vegada, tampoc. 14 anys després es treu el suro matxot. Així, 68 anys després, ja tindrà el gruix i la consistència que es necessita. El suro, producte no apte per a impacients. Impressionant, això del suro. Té realment uns misteris que quan els veus així sembla que... Oye, presentador, que ya está. Ya me he cambiado. ¿Qué? Aviam, deixi'm... Què et sembla? Preparado para la vendimia. Això és la roba més còmoda que he trobat per anar a fer la barema? ¿Qué pasa? Pero si esto es la batamanta que me llevo cada día por casa. Miri, sap que ara farem una cosa que li encantarà. Aquí tenim experts, farem una consulta popular. Què li sembla, que li agrada això? Doncs a veure, encara que porteu mascareta, crideu a cor que vols si sí o si no és la millor roba per anar a fer la barema, aquest uniforme. 1, 2, 3... ¿Cómo que no? Pero si me queda la mar de bien, mira. El poble diu que no. Madre mía, pues ya, ahora ¿qué hago? ¿Qué hago? Jolín, ya sabía yo que nada me saldría bien. Yo que ya sabía que tendría que haberme jubilado mucho más tarde. Lo bien que me lo pasaría yo ahora en mi bodega, allí en Palacio. No sé si saben ustedes que ahora le he tenido que dejar todo a mi hijo, el trono a mi hijo. Sí, sí. Y el reino a mi hijo. Y mi bodega se la he tenido que dejar a mi hijo. 10.000 botellas. 10.000 botellas. He tenido que dejar... És molt d'ocupar, el seu fill és molt ocupador. Bueno, es un ocupa. Ahora lo has dicho. Ahora lo has dicho. He tenido que dejarle todos los vinos, todos los negros, todos los tintos, todos los rosados, todos los blancos. Lo que más le he dejado son todos los marrones. Això també. Escolti, però en aquests països que diu que viu ara, no li fan de regals o què? Sí, pero allí no me conoce nadie. No soy nadie allí. Nadie me regala un simple yate, unos milloncejos, lo que sea. Nadie me regala. No me traen regalos en su viejo zurrón, ropopompón. Nada, y ya me dirás tú, ¿y qué hago? ¿Qué hago, pobre de mí? Bueno, ¿qué hago, pobre de ti?
Sí, truqui a la família. Ya lo he hecho. Pero mi hijo no se pone. Y la flaca tampoco. Mare meva. No sé, doncs vagi a caçar, vostè que li No, agrada. también. He pedido que me pongan algo para cazar y me ponen gacelas, que son como conejos grandes que botan mucho. Claro, yo, pues, que me pongan una cosa normal, un elefante, un submarino, yo qué sé, lo que sea. I la Corina, per què no la truca? La Corina. La Corina me gustaba mucho cuando bailaba, pero no me gusta tanto cuando he empezado a cantar. La veritat és que vostè s'ho portava tot... És admirable veure com amb tants marrones els portava tots molt en secret, ¿Pero qué dices? ¡Palíndromo! Pero si lo sabía todo el mundo. Bueno, el mundo y la razón, el ABC, lo sabían todos. Lo que me extraña es que todos estaban callados como campamentos. Era impresionante, sí. Y lo que más me extraña es que incluso el gobierno, que lo sabía todo, también la boca cerrada. También me costó una pasta mantenerlos con la boca cerrada. Bé que s'ho passava, vostè s'ho passava bé, Bueno, claro, fiestas, negocios, vamos para acá, negocios, vamos para allá, comisiones, todo el día, para aquí, para allá, sin parar. Pero ahora, ¿qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? I la reina Sofia? La reina Sofía, joroña, qué joroña. Ai, la griega. Però vostès, perdoni, ja d'això, feien alguna cosa junts? Hombre, todo. Estábamos todo el día haciéndolo. Què diuen? Sí, lo hacíamos aquí, lo hacíamos allí, lo hacíamos sin parar todo el día, dale que te pego, dale que te pego, dale que te pego. Ara sí que em sorprèn. Miri. No, sí, todo el día ensayando una cosa que teníamos que hacer juntos, que era el saludo real, así. Ja m'estranyava a mi. No, ya me extrañaba, no, esto cuesta mucho hacerlo, pruébelo. No, hombre, no, así no, más para arriba. Pruébelo, no hay que mover el brazo, o sea, lo que se mueve es esto, y poner cara de circunstancia, así. Así. Vamos a probarlo todos. Venga, levantemos, vamos a probarlo, a ver quién es de la realeza aquí. Todo el mundo con el brazo así para arriba, el derecho, el izquierdo no, cuidado. Vale, todos así. No está mal. Mira, los reyes del vino, aquí todos. A ver, con dos manos. Yo siempre lo he aprendido a hacer con dos manos, es muy importante, dos manos, porque es como cuando estás tocando, estás dándole que te pego, tal, reinando, viene Corina, tal. Mira, va muy bien una cosa para esto. Mira, ¿ves? Coges así y para dar el octavo de vuelta al cava va de maravilla. ¿Ves? Hacer así, es lo mismo, es perfecto. Potser sí que l'acabaran contractant encara, Hombre, claro que sí, tengo mucha experiencia. Au, Borbó Gros. Adiós. Cinquena i última pista per les lletres del nom del papa, que entre reis i papes avui estem d'un pujat increïble. Aquesta cinquena lletra és la més fàcil de totes perquè només té una lletra, és un binarius que diu la còpula present a tots els vins, d'una lletra. La còpula present de tots els vins, una lletra. Ja ho sabeu, ara ja teniu les lletres de les 5 lletres del nom d'aquest papa que busquem, que li agradava tant la garnatxa, poseu amb Twitter, amb l'etiqueta, amb el coixinet, binari 20. I nosaltres avancem ja cap a la part final a donar el Premi Enoturístic, perquè el vi, com tots plegats sabem, cada cop és un reclam turístic de primera magnitud. Per això als cellers feu moltíssimes propostes i per això els Premis Binari han creat un nou premi a les propostes. Ens ajudarà a desvelar qui ha guanyat aquest primer Premi d'Enoturístic, la directora de l'Escola d'Enoturisme de Catalunya, senyora Esther Garcia. Sí. Si és tan amable de desvelar el misteri d'aquest primer guanyador. I tant. El Premi Binari, el millor projecte enoturístic 2020, és per... Heretat, Oller del Mas.
De seguida puja el premiat de l'Heretat Oller del Mas. Sisplau, procedim amb distància i seguretat. I anem al micròfon, sisplau. El catàleg és molt ampli, ara no tindríem temps per parlar de totes les activitats que oferiu, que per això heu rebut aquest premi, però sí que volia demanar molt breument quanta gent heu convocat amb aquestes propostes, més o menys. Bueno, entre una cosa i l'altra, 115.000 persones l'últim any, 2019. 115.000 persones en un any. Sí. Doncs un premi merescudíssim, capacitat de convocatòria al màxim. Enhorabona, moltíssimes gràcies, un aplaudiment. Gràcies. Anem ja a la penúltim tram de premis, els dels rosats i els dolços, vins singulars, que de vegades sembla que tinguin un reconeixement diferent, vull dir que els rosats són tan importants com els blancs i com els negres, i els dolços el que tenen és aquell punt ancestral. Ens ajudarà a lliurar aquests premis el senyor Salvador Cot, editor de badavi.cat, sisplau. I el binari d'or, el millor rosat és per a... Masia Freyer Cirà Somoll Vallformosa. I alhora, el binari d'or, el millor vi dolç, ranci o de postres és per a Somnis de Gerizena, 2010, celler Gerizena. I aquí tenim el premiat de vi dolç. Sou tan amables d'acompanyar-me cap al micròfon? Sí, en primer lloc. El rosat. Ja hem parlat abans que si el glamour o no dels rosats, com es fa el seu rosat? Bé, és un rosat de color pàl·lid, amb la qual cosa és de maceració curta, perquè sabeu que els rosats venen dels raïms negres, i llavors, com més temps el deixes macerar, tens més color, i com menys temps el deixes, doncs tens menys color. I nosaltres optem per un rosadet una mica més clar, amb menys temps de maceració. Un rosat discret, doncs. I afruitat, i que agrada molt. I afruitat. Certament, així ha estat per tots els tastadors. Enhorabona, moltes gràcies. I el premiat del vi dolç, jo tinc un dubte només d'agenda. Quina seria la millor hora del dia, el millor moment per prendre el vostre vi dolç? Després de dinar, a l'hora dels postres. Havent dinat i amb molt de dolç de postre, diguem. Pasta seca, vull dir, fantàstic. No m'ho tornis a dir, no m'ho tornis a dir. Provo. Enhorabona, moltíssimes gràcies, enhorabona a tots. Ara arriba el moment dels que tenen el paladar fi, un paladar que cada cop que faig així noto hidroalcohol, que és tremendo això, però els 80 tastadors que han votat, han valorat i han qualificat tots els vins perquè avui siguin premiats, amb els ors, però també amb les plates i els bronze que no pugen aquí però hi són, aquests 80 tastadors tenen la capacitat d'endevinar, i així estarà premiat, el que s'ha costat amb els punts més a prop de la mitjana de tots els ors que estan pujant aquí és el que guanya aquest premi del millor tastador. Són enòlegs, són sommeliers, són periodistes especialitzats, són distribuïdors de vins, però tots hi en tenen molt. Ens desvela el Premi Vinari al millor tastador el propietari dels Petrolis Independents, el senyor Jordi Roset.
El Premi Binari Petrolis Independents, el millor tastador 2020, és per a... El sommelier Josep Pellegrin. Enhorabona. Vingui cap aquí. Josep, ja li pot lliurar. I anem al micròfon, Josep. Abans hem vist imatges d'aquest tast a cegues. Jo el que et volia demanar és, clar, si tu has guanyat aquest premi és perquè les teves puntuacions estan molt a prop de la mitjana de tots aquests horts que has vist, però que quedi clar, per tu és una sorpresa aquesta nit també, no els que tu has votat han de guanyar, per se. Estàs molt sorprès? Sí, bé, no, nosaltres no sabem, tots els 80 tastadors que participem, no sabem en cap moment què estem tastant i estem descobrint aquí els vins guardonats. Vull dir que sí, és una sorpresa per tots. Sí, sí. Doncs, escolta, enhorabona perquè ho has clavat i no era fàcil amb tants premis. No, no, gens fàcil. Moltes gràcies. Enhorabona, un aplaudiment pel millor tastador. Acabem amb el Binarius, encara hi haurà un cert temps a Twitter per respondre i participar més, però la sisena i última pista amb la coixinet binari 20, els números romans d'aquest papa, ja hem desvelat o ajudat a les 5 lletres del seu nom, ara els números romans, i fa així, el seu nombre d'ordre demostra que el papa que busquem invertia en vi. El seu nombre d'ordre demostra que el papa que busquem invertia en vi. Anem als premis dels blancs joves, és a dir, dit i fet, o criança, dels que envelleixen amb fusta, amb argila o amb ceràmica. Lliurarà els premis el subdirector dels Premis Binari, senyor Ramon Roset. I el binari, el millor blanc jove és per a... L'Honoi del Saxo Blanc, 2019, Bielsa Ruano Vins. I el binari, el millor blanc criança, és per a... Coca i Fitó d'Or 2016 del celler Coca i Fitó. El jove ha arribat abans, ara arriba el criança. Si m'acompanyeu al micròfon, si us plau. Aquí la pregunta també és obligada. En Ferran Torrent ja ens va fer conèixer l'home del saxo, un home amb un saxo, però era negre el que tocava. Qui és aquest l'Honoi del Saxo Blanc? L'Honoi del Saxo Blanc bàsicament és una il·lusió. És aquell primer dia, aquesta il·lusió que tenim tots avui aquí, per vindre aquí, per ser premiats, per estar en molta gent del món del vi. I seria això, parla d'esta il·lusió, d'aquest primer dia, aquest moment tendre que vam tindre jo com a músic, aquell primer dia que comences alguna nou. Magnífic, doncs enhorabona a l'Honoi del Saxo Blanc. I el millor criança es diu Coca i Fitó, que és el nom del celler, però d'or 2016. És premonitori, això ja? Ja el veu fer pensant, guanyarem un binari d'or? No, home, no és per guanyar un binari d'or. Més que res és pel color del vi. És un blanc de criança i on s'hi agafa aquestes tonalitats dorades, i per això vam voler posar Coca i Fitó d'or. Doncs l'enhorabona, fil d'or, binari d'or. Moltes gràcies. Gràcies a tothom. I jo els deixo amb unes copes. Si no heu fet la prova, feu-la. El vi és diferent si es pren en una copa.
Aquest objecte petit ens obre el camí cap al plaer. El vidre, més prim i més fi que el d'un got, ens ajuda a tenir una altra percepció quan bevem. I és que les copes estan pensades precisament per això, pel gaudi del vi. El peu, la tija i el calze són les 3 parts imprescindibles. Però a partir d'aquí, tant la tècnica com l'estètica han fet que de copes n'hi hagi de molts tipus. Ja siguin les industrials o bé en les fetes a mà, tot i que aquestes són més exclusives, el vidre i la seva forma es converteixen en els grans aliats dels que fan vi i també dels qui se'l beuen. Perquè les aromes i els gustos s'expressen millor en una copa. Aquestes copes Riedel són el premi, un joc d'elles, el premi del Binarius, que estem tota aquesta nit buscant el papa que va anar al purgatori perquè li agradava massa la garnatxa. Ara anem a lliurar el premi al millor celler. Tots els que heu vist aquí passar han tingut medalla d'or, però també hi ha medalles de plata, com els hem dit, i medalles de bronze, de manera que la suma de totes aquestes medalles permet, perquè totes sumen, saber quin serà el millor celler. Per lliurar aquest premi tenim el senyor Lluís Gras, de Gestió Comercial de Riedel Euroselecció. Senyor Gras. Complicat, ja pot anar allà, ja. És com un saxo, això, de vidre. Endavant. El Premi Binari, Riedel Euroselecció, el millor celler és per... Vallformosa. Vallformosa. Aquí jo crec que esperarem des d'aquí mateix a donar-ho mentre puja Vallformosa per la delicadesa d'aquest premi vitri i tan acolorit. Ara mateix. Passeu aquí al centre, sisplau. Enhorabona. Anem aquí al micròfon. Gràcies. A veure, anem en compte, però un or, una plata i 2 bronzes per al celler en caves i vins tranquils. Què tenen en comú tots aquests vins premiats? Bé, no sé, suposo que és que deuen agradar al jurat. Nosaltres intentem fer el millor possible la nostra feina i si els vins agraden i és el que ha dit el jurat, doncs molt millor. Doncs la prova fefaent que agraden és que us endueu aquest premi al millor celler. Moltes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Señor presentador. Señor presentador, ¿dónde está? Ai, però què fa ara? On va així? Qué difícil es esto, Déu meu, senyor. Però, oi, que et fotrà de lloros. Distància, a mi no... ¿Qué? ¿Dónde estás? Però, a veure... ¿Qué pasa? On va així? ¿Cómo que dónde voy así? Pues nada, que me estoy entrenando para hacer de jurado para los premios Binari. Però vostè ja en sap de fer de jurat? Hombre, claro que sí. Como una ola... Felipe es lo que mola, como una... Això és Rocío Jurado, Humor borbónic, Hombre, claro que sí. Oye, no, pero es muy difícil hacerlo así. Con esto es imposible. Hombre, hacer una cata ciegas es muy difícil porque he estado ahí intentándolo, me he cargado 7 copas y 8 botellas. Y cuando he cogido una, digo, me la bebo y digo, tiene buque como de tabaco. Me dice, Majestad, se ha bebido un cenicero. Digo, hombre, es que... Però és que ja veig que no ho he entès, això, Un tast a cegues no vol dir que els tastadors es tapin els ulls, tapen l'etiqueta de l'ampolla. El que es tapa és la informació de l'ampolla. El tastador té els ulls oberts. Y así lo percibe etéreamente, con los sentidos. Así podré juzgar
con mis propios sentidos podré llegar a lo más alto en la carrera de juez. Podré llegar a ser juez de línea. I deixi la ratlla, que això no... Escolta, vostè vol dir que no li passa que s'avorreix molt? Sí, me aburro muchísimo, muchísimo. No, antes yo tenía cosas, tenía una familia que me quería, tenía nietos que se disparaban en el pie, tenía una hija lista y después la otra. Y bueno, tenía un montón de cosas y ahora en cambio no tengo nada. Ah, no té res. Nada, me siento solo. Doncs miri, sap què? Posi's a jugar amb les paraules. Jo fa molts anys que m'hi dedico i m'ho passo bé, escolti. ¡Ahora te he conocido! Mare Tú eres la señora Grama. Ana Grama. Mare de Déu, senyor. Pues oye, yo tengo algunos, mira, ¿qué te parece este? Mira, yo soy el rey Juan Carlos I, mira, los Krugen primero, como algunas partes de mi cuerpo. Krugen, sí. Otro, mira, monarca. Sí. Carcoma, no, este no. Dues Cs, però... Ramona, no lo sé. No li surt. Bueno. Jo el que el veig és una mica carcamal, si vol que li sigui franc, eh? Carcamal, Aquesta li agrada. Doncs escolti, sap què li dic? Miri aquesta bona gent que porta aquí ja molta estona, que tots són del món del vi, potser algú, malgrat ser un carcamal, li donarà feina. Va, tiri cap allà, Borbó, tiri, i un aplaudiment al nostre emèrito, Albatros, aquest tros del va, fuig, Borbó, fuig. Si necesitáis ayuda, tengo unos milloncejos. Chin. Ara és el moment final, amb un compte enrere. 3, 2, 1... Prou, Twitter, prou. Twitter, si ets algú, fes la teva màgia i ja no es pot participar més. Ara donarem la resposta de l'enigma del Binarius de tota la nit abans de l'últim premi, abans del Premi Gros. La solució és una solució que trobareu al colofó d'un llibre, que és un llibre sobre els cellers d'or, que parla de tots vosaltres. En el colofó d'aquest llibre parla d'un papa que es deia Simó de Brie, papa francès, entre 1281 i 1285, que va regnar o va papejar amb el nom de Martí IV. Era quart perquè invertia en vi, la B baixa i la I. El purgatori de la comèdia del Dante hi surt esmentat, en aquest llibre també hi surt, però en versió original. Jo us ho llegiré en la versió de Joan Francesc Mira, en la traducció que diu: portar la Santa Església en els seus braços, era de Tours i purgar amb el dejuni, el bernatge amb anguiles de Bolsena. I aleshores en Mira fa allò que fan els bons traductors, que és una nota de peu de traductor, i diu: Martí IV tingué fama de bon vivant i li agradaven extremadament les anguiles del llac de Bolsena marinades amb vi bernatge o de Vernazza, vi blanc de la zona italiana de la Spezia. Per tant, Martí IV era la resposta. D'aquí una hora a Twitter podreu saber qui s'endú les copes Reading i un aplaudiment per a aquest papa que era dels nostres. Anem ja al final, al moment culminant, que és el Premi Gros. És el Gran Binari d'Or, que, com sabeu, sempre en destaca un de sol. Injust, subjectiu, important. Per lliurar-lo tenim entre nosaltres l'il·lustríssim alcalde de Vilafranca del Penedès, senyor Pere Regull, i l'honorable consellera d'Agricultura, senyora Teresa Jordà. Si us plau. Hola. Ho faran col·lectivament. El Gran Binari d'Or 2020 és per... Finca Boterós 2014 del celler Mas Llunes. Si veniu aquí, si us plau, aquí. Carai,
sorpresa, Endavant. Procedim al lliurament del diploma i també del premi. I anem al micròfon, si us plau. Hem donat 12 ors i només un és el Gran Binari d'Or. De fet, és l'únic celler que ha repetit un Gran Binari d'Or, perquè la primera edició va ser per un vi dolç i ara per un negre de guarda. Què tenen en comú aquests dos vins, o a part que els feu vosaltres? Són dos vins que el raïm prové d'un mateix paratge, que és el paratge de Boterós, Fontanilles, a Garriguella. És un paratge idíl·lic, molt maco, és un paratge amb terrenys de pissarra, terrenys de l'Empordà. Tenen en comú, són ceps molt sacsejats per la tramuntana, i jo diria que tenen en comú que són unes vinyes molt velles, però d'uns ceps que es mantenen molt joves, potser perquè se nota que són ceps que estan feliços allà, que els agrada, malgrat ceps amb molta edat, tenen una joventut que després es reflexa en els vins que s'obtenen del raïm que ens donen. Això sembla la quadratura del cercle, la meravella de la tradició i la modernitat, vells i joves alhora, en tot cas una fórmula que us ha portat el Gran Binari d'Or. L'enhorabona, un gran aplaudiment per al Premi Gros d'aquesta nit. Enhorabona. Si us quedeu, ens quedem aquí amb el gran premiat també, amb el premiat ens quedem tots tres aquí dalt de l'escenari, perquè ja anem a acomiadar aquesta nit de lliurament, la 8a edició de lliurament dels Reus Premis Binari. Agrair a l'Auditori de Vilafranca, representat aquí per al seu alcalde, agrair la presència de la consellera, donar l'enhorabona també al Gran Binari d'Or i sobretot agrair a tots els participants, els que s'han vist aquí, i els de plata i els de bronze, que també per Twitter, igual com el guanyador del Binari 20, també les plates i els bronzes els veureu allà o a la web de badavi.cat. Aquest any de 2020, aquests dos vins, està sent molt dur, però tanmateix aquí hi sou i aquí hi serem. Que el 2021 sigui més profitós. Molt bona nit i moltes gràcies per la vostra assistència. Veniu, veniu. Que son republicanos, Ya lo sé, ya, mira, ven aquí, ven aquí, va. que os quiero retratar a todos. Después todo va a ir al CNI, tranquilos. Al CNI, està bé, està bé. Venga, poneos así, venga. Ja com si fos un concert, els joves aixequeu la mà. Así. Venga. Lluís todos, Lluís. Sí. Así, Lluís 14. Sí, que li van tallar el coll amb aquell, Ahora, muy bien, fantàstic. Molt bé. M'ha agradat molt. Bona nit i bona hora, no ens el traurem de sobre, ni amb aigua calenta no marxen els borbons. Bona nit. La mare estava alegre aquest migdia, tot era brilli i crit de flor d'escuma, perquè feia molt sol i